Les falleres majors, Marta Navarro i Andrea Martínez, donaven la benvinguda a l'exposició del ninot. Bona vesprada a tots. Estem ací per a que tots puguem contemplar una miqueta dels ninots que formaran part de tan desitjats i esperats monuments que ompliran els carrers de vida. Junta a elles tota la cor d'honor i les falleres i fallers de les diferents comissions i Junta Local Fallera. Aplegava el moment d'inaugurar un dels primers actes de les falles. Es talla la cinta i podem veure els millors ninots que estaran enguany als monuments del carrer. Una visita obligada per a aquells que els agraden les falles. Enguany el nivell és, com sempre, alt. Les comissions han fet els deures i els ninots mostren la seva qualitat. Sí, n'hi ha prou de nivell, la veritat. Han sigut tots, m'agraden tots. Són molt bonics, estan molt ben fets, molt ben pintats i la veritat és que este any hi ha nivell. Molt xicotets, són molt bonicos, perquè la veritat és que veure-los com que m'he emocionat un poquet perquè més que res és el que representes, no? És les ninotets infantils, molt bonicos tot. Este any jo crec que n'hi ha molt de nivell, cada any cada comissió se supera, intenten poquet a poquet agarrar, millorar i jo crec que a pesar de l'època que estem, les comissions s'han deixat molt en aquests ninots i s'han esmerat molt per aconseguir un bon resultat en els ninots, en els acabats. Ninots treballats amb cura perquè puguem disfrutar d'esta exposició, però també perquè competeixen per lliurar-se de les flames. Cada falla ha presentat el millor que té per aconseguir el Premi a Ninot Indultat, un premi que es lliurarà el pròxim 16 de març. Parlem de dates on ja estarem a punt de cremar les falles, i és que a partir d'ara el calendari s'accelera i els actes vindran un darrere l'altre. Per això les màximes representants de la festa conviden des de ja a que tots se sumen a la festa i visiten esta exposició. La veritat és que ha sigut molt emotiu perquè ja és, diguem que és l'inici ja de les falles, que ja estan ahí i molt contenta. Junt a Andrea i la nostra cor d'honor, tant la infantil com la major, la veritat és que ha sigut un moment molt bonic. Ha sigut un moment especial perquè veure com tot el poble està esperant que tu inaugures l'exposició del ninot, molt bonic i molt especial. Aquest any està havent molta participació en tot el que són els actes de Junta Local Fallera. Jo estic molt agraïda perquè en realitat quan fas una cosa fas perquè el poble disfrute i la finalitat jo crec que l'estem complint, jo crec que el món faller està participant activament en tots els actes que fa Junta Local Fallera i des d'ací convidar a que la gent seguisca amb aquest ànimo i aquesta alegria que tenen tots per el món faller. La inauguració de l'exposició del ninot, tot i no ser l'acte que dona inici oficialment a les falles, és important perquè comença a escalfar l'ambient. Per això, esta inauguració ha estat molt emocionant per a les falleres. A disfrutar, que ja estan així, ja qualsevol dia les traques, la pólvora i tot, i que disfruten, que s'ho passen al màxim, el millor que s'ho puguen passar, perquè això són 4 dies. Sí, perquè ja les falles ja estan tocant a la porta, perquè la veritat és que ja la setmana que ve l'última presentació, ja la crida i ja es comença tot, i molt emocionant i moltes ganes. Si volen disfrutar d'esta exposició, sàpien que podran fer-ho fins el 4 de març. Si no, hauran d'esperar a que les falles traguen els monuments al carrer.